Aigua virtual. L'aigua que surt per l'aixeta de casa i que fem servir per rentar-nos, cuinar, beure o buidar el dipòsit del vàter és una part molt petita del total d'aigua que consumim. I és que la major part de l'aigua que fem servir no l'arribem a veure mai. És el que s'anomena aigua virtual. L'aigua que es fa servir per a produir un bé o un servei, però que nosaltres no arribem a veure. Tot el que es fabrica o es cultiva necessita aigua per cadascun dels passos de la cadena de producció i pel transport. I aquí és on veritablement gastem milions de metres cúbics d'aigua. Per obtenir 100 grams de carn de vedella, per exemple, utilitzem 10 metres cúbics d'aigua. O el que és el mateix, 714 minuts d'aixeta oberta. Pràcticament 12 hores. De mitjana, per una aixeta s'escapen 14 litres d'aigua cada minut. Per contra, per obtenir 100 grams d'arròs, només cal l'equivalent a 145 minuts d'aixeta oberta. Quasi 2 hores i mitja. Per 100 grams de llet, 178 minuts d'aixeta oberta. Per 100 grams de patates, 47 minuts d'aixeta oberta. Però no només el menjar necessita grans quantitats d'aigua. Per fabricar un ordinador, cal l'aigua equivalent a 107 minuts d'aixeta oberta. Per una ampolla de plàstic d'1 litre, 6 minuts d'aixeta oberta. Per una garrafa de 5 litres, 18 minuts. Per fer uns pantalons texans cal pràcticament l'equivalent a 13 hores d'aixeta oberta. I quasi 5 hores per fer una samarreta de cotó. Per un automòbil petit, caldria deixar una aixeta oberta durant quasi 3 setmanes. Finalment, per fer una casa unifamiliar, l'aigua d'una aixeta hauria de rajar durant pràcticament un any.